I en handbol, els palmassans de l'Abeval perderen per la mínima la cinquena edició del Ciutat de Palma. Tot i els 5 gols de Pou i Calvo per als locals, l'Onda de Castelló ha aconseguit el trofeu de guanyador. L'Abeval, just acabat d'ascendir a primera categoria nacional, aguantar els castellonencs fins als darrers 2 minuts, en què l'Onda va tornar a marcar per partida doble. Per cert, en Lliga, els mallorquins s'estrenen la setmana que ve a la pista del Barça. Quasi res. Nosotros al estar jugando en casa, pues intentamos siempre jugar al máximo y intentamos ganar. Ha faltado un poquito afinar en la defensa y un poquito más el arbitraje que no ha acompañado nada. Gracias al portero que tenemos, que ha parado muchas pelotas y hemos tenido un poquito calma en ataque. Avui s'ha celebrat a Bunyola el campionat de Balears de curses de muntanya. I si parlem de curses de muntanya, hem de xerrar de Tòfol Castanyer. El Sollerí, que és un dels referents mundials d'aquest esport enguany, a punt d'acabar la temporada, ens parla de les seves sensacions. Diumenge que ve, Tòfol Castanyer correrà la darrera.